us hem convocat per explicar com ha anat la situació de l'acord interprofessional de Catalunya i que, per desgràcia, perquè cap de les organitzacions anàvem amb aquesta estratègia, doncs, entre dijous i divendres, sobretot divendres, doncs es van trencar les negociacions. Explicaré al final per què, faig una cronologia molt ràpida. L'acord interprofessional de Catalunya ens caducava el 2020, per tant ja portàvem un retard important. Havíem estat parlant matèries, algunes en el Covid, mig sortint del Covid, ja vam estar encallats molt de temps pel tema de teletreball, en aquest cas en PIMEC, i això va, doncs, tranquil·lament, aquest encallament entre una cosa i una altra va durar un any i escaig. La situació finalment es recondueix. Teníem previst pels calendaris de les nostres organitzacions, les quatre, hi havia una reunió prevista per abans de Setmana Santa en la qual es tancava l'acord i fèiem un procés. Les nostres organitzacions tenen un procés de validació de l'acord, doncs, que va per assemblees, consultes i allò, i per tant una cronologia que aproximadament en 15 dies, 3 setmanes es feia la signatura. I per tant totes les matèries havien arribat allà i en principi semblava que era qüestió senzillament de tancar el text. I és aquí on surt el problema, que es va dilatant fins a fa 15 dies que ens reunim els màxims responsables de les quatre organitzacions i tanquem un text que en principi desbloquejava tot el conjunt i per tant fins i tot en aquell dia, en aquella reunió, fins i tot vam estar mirant agenda de la data que es podia signar i els quatre vam mirar les agendes del dia que havíem decidit i ens anava bé. Per tant, vam arribar, en teoria, sortint de la reunió dels quatre responsables de les patronals i els sindicats, amb un text concret que desencallava. I, evidentment, ho portem després a les nostres respectives organitzacions i ja ens trobem, doncs, que això era el dimarts passat, no l'altre, que es van passant els dies i no hi ha resposta de foment del treball. Fins que, finalment, dilluns al matí, amb un WhatsApp, és allò que, igual que quan et deixa la parella també un WhatsApp i aquestes coses, doncs un poc el mismo, no? Sense donar la cara, un WhatsApp, ni missatge de veu, un WhatsApp i que no pot fer res més que d'allò i abraçades, no? Per tant, molt poca seriositat. És a dir, la primera denúncia que situem avui del trencament d'allò és perquè si ens reunim les quatre persones responsables i es tanca un text, el text es tanca i quan es signa un preacord, normalment quan es porta a les organitzacions, s'aprova, perquè si no ja dius que no pots. Per tant, la deslleialtat i la poc respecte que ha tingut el president de Foment del Treball, el Sánchez Llibre, cap a el resta de màxims responsables de les organitzacions i del que representem. És a dir, per tant, la relació de confiança que hi pot haver i que ha de ser clau en qualsevol negociació queda trencada. Hem de dir que la situació problemàtica, que era el que ha sortit ja alguns mitjans, era la concurrència dels convenis. Però també dir que quan, amb algunes declaracions que han sortit, no, això és un tema de 50, no, és com si a l'acord de negociació col·lectiva a nivell estatal teníem acord en totes les matèries però no teníem acord en matèria salarial. Doncs això és el mateix. Tots els temes d'un acord no valen igual. Dóna la sensació que havien anat jugat el psicòleg cola, no, i a última hora fer una apretada d'aquelles, no, i fer el Sánchez Llibre, que és molt especialista en fer l'escapista, i per tant que allò colés, no? I vam situar de manera clara quina era la situació de la concurrència de convenis, fent una cronologia molt ràpida. Hi havia un text originari, que és on en el seu moment ja es situa una dificultat. Creiem que quan es desbloqueja aquell text volia dir que ja hi havia acord. Del text originari, el text que s'havia acordat,
era que amb el tema de concurrència, el tema de concurrència no només és dels convenis d'àmbit Catalunya cap als estatals, sinó també dels àmbits provincials cap al l'àmbit català. Per tant, era un tema de mirar com adaptem a Catalunya, com racionalitzem la negociació col·lectiva en aquells àmbits doncs, que els marges legals permetin, no? Per tindre uns millors convenis col·lectius. Els convenis col·lectius no només són drets del treball, que també ho són, sinó que també és l'organització de l'empresa i, per tant, elements de, doncs, de compatibilitat o per evitar competències deslleials, no? Que això des de que tornem a tenir la prioritat aplicativa del conveni de sector doncs, ens torna a donar un marc. Per tant, no era un tema de confrontació entre convenis d'un àmbit i d'un altre, sinó de racionalitzar i adaptar a les noves realitats. Ell ens situava en una dificultat de respecte doncs, a algunes patronals pròpiament d'àmbit català o d'àmbit estatal. En el text que tanquem en el seu moment ja hi havia una sortida perquè era si qualsevol de les parts no hi està d'acord, és a dir, l'obligació del text era de reunir-se. I si qualsevol de les parts no hi estava d'acord, doncs no hi havia acord. Per tant, ja li donàvem una via de sortida. També dir, que no sé amb quins discursos sortiran, perquè Foment del Treball ha situat poca argumentació, que les mateixes tensions que podia tindre Foment del Treball respecte a àmbits estatals i àmbits català la podíem tindre les dues organitzacions. Per tant, no és una cosa exclusiva d'ells, però nosaltres entenem que si cal gestionar amb els mecanismes interns nostres, de les nostres uns altres, qüestions que milloren la negociació col·lectiva a Catalunya i el seu àmbit d'aplicació i les seves condicions, doncs són canvis importants com altres moments hem fet amb els acords interprofessionals de Catalunya o amb molts convenis col·lectius. I finalment també el problema que surt era per primer cop situàvem amb l'AIC qüestions de caràcter normatiu, perquè explicar molt ràpid tècnicament parlant. Els acords interprofessionals poden ser de caràcter obligacional o de caràcter normatiu. Obligacional vol dir que les parts es comprometen a aplicar-ho en els seus àmbits, que és com havia estat fins ara, o com és el d'àmbit estatal. Caràcter normatiu, que la llei ens ho permetia de sempre, les patronals mai havien volgut. I aquest cop sí que havíem aconseguit un avenç que hi haguessin qüestions en caràcter normatiu. Caràcter normatiu vol dir que un cop signat allò s'ha de traslladar als convenis col·lectius com a norma. Per tant, ja no és obligacional. Què havíem acordat en el seu moment? Que la concurrència dels convenis, la digitalització, el teletreball i la desconnexió digital tinguessin aquest caràcter normatiu. Per tant, solucionant temes importants com el teletreball o fins i tot la desconnexió digital o els processos de digitalització, desbloquejaven bona part de problemes que podien sortir en un futur a l'hora de regular en aquests sectors, perquè com que ja és caràcter de norma i és caràcter pactat, doncs això ja s'aplicava en els convenis col·lectius de Catalunya. En una de les reunions ens diuen que no volien cap tema normatiu, a les últimes aquestes que es tenia que desbloquejar el conveni, i després ens en accepten dos o tres, però no accepten la dels convenis col·lectius. Nosaltres enteníem que això era un conjunt. Hi ha un moment que Foment del Treball ens fa una proposta a les dues organitzacions sindicals, això fa unes setmanes, post-Setmana Santa, en què situava, per un costat, que acceptava X matèries, que no hi havia el caràcter normatiu, que no hi havia la concurrència a convenis, però sí les altres, però deia que s'acabaven en la vigència de l'AIC, no? I que evidentment el dels convenis no acceptaven. Nosaltres, intentant buscar vies de solució a aquest conflicte, les altres tres organitzacions hi estàvem i estàvem d'acord en que totes les matèries fossin de caràcter normatiu, no? Però tot i així, les dues organitzacions sindicals, en la reunió que tenim en el seu moment, la que us explicava dels màxims responsables, perquè tant des del punt de vista de continguts de negociació com també a l'hora de donar els missatges públics, perquè és veritat que ja hi havia hagut doncs, informacions de com estava la situació, perquè no fos un tràgala d'una de les organitzacions i els altres tres, no, diguéssim, mira, Foment ha tragat, o
si les altres tres organitzacions, no, al final fèiem el tràgala del que deia Foment, vam trobar una via de solució, que és a la que arribem a l'acord, que és introduïm en el caràcter normatiu la concurrència de convenis, però acceptem la proposta de Foment del Treball que totes les matèries normatives tinguessin el caràcter temporal de la durada de l'AIC, entenent que com que era el primer cop que s'arribava a Catalunya i al conjunt de l'Estat a qüestions de caràcter normatiu, doncs agafem el període de l'AIC, si voleu, com a període de prova i després acabem analitzant com va. Per tant, en l'acord que es fa amb Foment del Treball, PIMEC, Comissions Obreres i UGT, era entrava en caràcter normatiu la concurrència de convenis, però hi havia el dret a veto perquè si qual de les tres parts no estava d'acord ja no es produïa, i al mateix temps acceptaven la proposta que havia sortit unes setmanes anteriors de Foment del Treball, que li donava el caràcter de temporalitat, i és això el que acordem els màxims responsables, doncs, i és això el que ha fet, doncs, que es trenqués la negociació, i sobretot, doncs, evidentment, és un problema de Foment del Treball, però és un problema especialment de confiança i de respecte per part del seu president. Si arribem a aquesta situació, doncs era una situació per desbloquejar i per poder situar, doncs, aquest AIC. Dic que aquest AIC, si l'haguéssim signat, com havíem acordat amb les dates que us dic, l'haguéssim signat ja abans del 1 de maig, per tant, hagués estat primer a l'AIC que l'ANC, com havia passat moltes altres vegades, ara ja anàvem després. És veritat que les matèries no són les mateixes les que tenen un acord i l'altre, però igualment donava elements positius, com us deia, amb el tema de la concurrència, amb el tema del teletreball, amb el tema de la digitalització i desconnexió digital en el caràcter normatiu, i així iniciar un procés, doncs, per millorar les relacions laborals a Catalunya. I per acabar, ja sé que us he fet una mica de tostón, però volia explicar una mica a nivell de continguts i cronològicament el més ràpid que he sabut la qüestió. Això no és un problema només de Foment del Treball. Evidentment que Foment del Treball ha tingut la deslleialtat i la desconfiança d'arribar a un acord i després dir que no, però això és un problema de relació que ens està passant en d'altres sectors entre PIMEC i Foment. Per tant, una de les derivades que hi ha en aquests moments, perquè nosaltres, les dues organitzacions, amb moltes coses, però també en aquest AIC, hem tingut diferències, algunes fins a l'últim moment, però hem sabut anar quan anem a la reunió amb unitat d'acció, com fem normalment sempre. Fins i tot en un moment de la reunió els hi vam situar i, escolteu, si les dues patronals us reuniu i ens feu arribar una proposta conjunta, l'acceptem. Aquest problema que hem tingut en aquí, que Foment diu una cosa i PIMEC diu una altra, ens ha passat amb el conveni d'instal·lacions esportives, que no ho han signat les dues organitzacions patronals, només l'ha signat una. Tenim el conveni d'oficines i despatxos encallat també per un pique de representativitat entre les dues patronals. A l'AIC també va estar encallat un any i pico pel tema del teletreball, i el tenia encallat PIMEC. Per tant, les relacions, les males relacions entre les patronals en aquests moments han fet que es trenqués la negociació. Per tant, les relacions entre les patronals és el causant també del desacord. I per tant, també hi ha una part de responsabilitat de les dues patronals a trobar el marc de l'unitat d'acció. No pot ser que a cada àmbit de negociació que ens trobem, el pique entre PIMEC i Foment sigui el que acabi condicionant i acabi fent que no s'arribin a acords, o que acords, doncs, com el conveni d'instal·lacions esportives pugui acabar ser denunciat per temes de representativitat per algunes de les patronals que no hi és. Per tant, avui el que situem és això. Avui, doncs, diem públicament, com ja vam fer amb el comunicat, doncs, que per desgràcia, perquè és una mala notícia, s'ha trencat les negociacions de l'AIC. Ja no serveix tornar a dir fem no sé què i mirem d'allò, això ja s'ha fet no sé quantes vegades, era el moment definitiu, i per tant, per la irresponsabilitat de Foment del Treball, doncs hi hauran millores en el mercat de treball, hi hauran situacions que es podia haver, doncs, situacions de tensions en àmbits de convenis col·lectius, no?, que hi podia haver per algunes d'aquestes matèries que podíem haver evitat situant norma, i per tant, per la irresponsabilitat de Foment del Treball i per les discussions que tenen entre la unitat d'acció de les patronals, doncs, per desgràcia, estem així. Les dues organitzacions, jo crec que mai havien fet una roda de premsa
en aquesta situació i amb aquesta gravetat, però sí que volíem doncs, situar de manera clara i oberta, i a part doncs, amb les vostres preguntes, situar la dificultat que tenim en aquests moments i el trencament, i intentar explicar el màxim possible el perquè. Nosaltres ho hem intentat de totes les maneres possibles, fins i tot a l'última proposta que fèiem, creiem que era una proposta perfectament raonable que qualsevol de les parts, i doncs, Foment del Treball, doncs, l'endemà que estàvem acordant això, li va millor fer rodes de premsa reivindicant rodalies o actes i festejos que fan i portant el rei amunt i avall, però el seu compromís amb les relacions laborals de Catalunya no les té. Prefereix actuar el seu president més de lobby i d'actes i festejos que actuar de patronal. I actuar de patronal vol dir responsabilitat. El senyor Sánchez Llibre es relaciona amb patronals i sindicats, no amb partits polítics com havia fet abans o amb lobbies d'interessos. Som organitzacions, a part de serioses, que representem a molta i molta gent. I, per tant, quan s'arriben a acords, els acords es mantenen i es porten a terme. Moltes gràcies i per